Som molt joves i això sembla una discoteca, però no, és un escenari i tots som membres d'un esbart dansaire. És més, el que ballen és una peça tradicional dels Països Catalans, la polca d'Urs. L'Esbart Sant Martí de Barcelona, amb David Martínez com a director artístic, està disposat a trencar tots els tòpics i a generar debat. Què és folklore? Cap a on ha d'anar? Això és Revolta. Però hem començat pel final. Rebobinem. Això ja s'assembla més a la idea que tenim d'un esbart. Són concretament les danses del Roser de Gombrèn. I és que revolta també vol dir fer dos tombs i tornar a l'origen, sense complexos. Moltes de les coreografies d'aquest Revolta fa més de 6 anys que es preparen. Així han sorgit peces com aquest bolero de Sant Pere. Després de tota la feina de documentació que ha fet, deixarem que en Sebastià ens demostri com es balla. Un bolero mallorquí ballat per una persona que viu a Perpinyà i que és membre d'un esbart de Barcelona des de fa 15 anys. Considerant els assajos i els bolos, 15 anys de viatges Perpinyà-Barcelona tenen el seu mèrit. Però encara tenim més curiositat. Volem veure com es prepara aquesta revolta per dins. Tornem a rebobinar. Farem el xafarder. Anem cap als camerinos per trobar-hi nervis, tensió, corredisses. No s'estrena cada dia un espectacle en un escenari com l'Auditori de Barcelona. Això ja està millor. Volíem corredisses i n'hem tingut. Deixarem les bambolines per tornar al nostre paper d'espectadors. En aquesta revolta de l'Esbart Sant Martí de Barcelona hi trobem, a banda de danses tradicionals recuperades, noves coreografies. La majoria són reinterpretacions de festes com aquesta. Us sona aquesta música? Així és com veu coreogràficament la Patum de Berga, l'Esbart Sant Martí. Ja heu esbrinat quin personatge és en Frederic? Mentre ho descobriu, us direm que per preparar aquesta coreografia, els dansaires de l'Esbart Sant Martí es van traslladar tots al Vallespir per viure-ho de prop. Sabent això, és fàcil imaginar-se per què és una de les seves preferides. Ser dansaire d'un esbart té moltes recompenses. Ho sap la gent que us ho passeu tan bé? Mantenir l'essència, evolucionar sense complexos i passar-s'ho bé amb coreografies com aquest Ball de l'Ós. Els de l'Esbart Sant Martí estan convençuts que amb el folklore es poden explicar històries actuals. Això és el que han fet amb la segona part d'aquest Revolta. Es tracta d'un conjunt de peces que porten per títol El color de l'aigua. La història que s'hi explica no podria ser més actual. La revolta que ens plantegen és, concretament... La revolta comença per aquí, però nosaltres hem d'acabar el reportatge. Ho fem com hem començat, amb aquesta polca d'Urs versionada. Després de tota la feina feta, deixem-los gaudir de la seva revolta.